Hola, molt bona vesprada. Gràcies per estar ahí amb nosaltres en el temps de magazín a Telesafor. Recorden que també estiguen on estiguen, poden acompanyar-nos per streaming a través de la web telesafor.com i en aquesta web tenen penjats tots els programes per si volen recuperar algun. Dius, el d'ahir me'l vas perdre. Doncs bé, telesafor.com. Avui tenim dos assumptes. En la segona part del programa anem a rebre ací, en l'hotel RH Bairén, en l'espa de la platja de Gandia, a representants de l'associació Rincón de la Mascota. Parlant de mascota, vindran molt ben acompanyades les membres que representen aquesta associació. Volem saber quin és el treball que fan per ese respecte pels drets dels animals com a éssers vius, que són que moltes vegades alguna altra persona ho oblida, són éssers vius. Sí, animals de companyia, però acaben sent un mes de la família. Però, primera proposta, els apetís ubicar-se sense manejar-se de casa, això sí, per a fer-ho fàcil, al volcà més alt de tota Àsia, el seu nom és Damawan. Doncs bé, són 5.670 metres d'altura. Vostès ho farien? Pujarien això? Doncs bé, ja que estàs molt ben preparat, preparada, i agradar-te el fet de l'ascensió. La persona que ens acompanya no fa molt que acaba de fer aquesta ascensió. Amb nosaltres, Àngel Martín. Àngel, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, gràcies. Bueno, vas fer aquesta ascensió primers dies d'abril, de fet va ser el primer 1 d'abril. Anem a nomenar a les tres persones que formaven l'equip amb tu, Carlos Juan, Luis Miguel López i Rafa Montagut. Suposa que tota una experiència, per què es va fixar en el que és el volcà més alt de tota Àsia? Primer tenia moltes ganes d'anar a Iran i després els preus dels vols, que, i més ara que està tot molt, molt menetjat, els preus de vols eren molt, molt barats. Arribar a un lloc on pots pujar una muntanya de quasi 6.000 metres per 320 euros a 80 quilòmetres d'allí, doncs això és una de les raons que també fan que digues, ostres, viatge a un país, és un país que val la pena visitar, una república islàmica, que segurament trobem molt, molt de contraste, segurament trobarem un país molt diferent al país en el que vivim, no? I aquesta cercania en el volcà, que són 80 quilòmetres, i el preu del viatge va ser el que ens va fer anar. També, de fet, en el Club Alpí teníem una foto enmig del Club Alpí de fa pues, quasi 20 anys que va anar Miguel Cebrián, i entonces, també era una muntanya que tenia molt present, no? Perquè sí, en el Club Alpí està aquesta eixida de Miguel Cebrián, crec que també va anar més gent del club, i entonces entraves en el Club Alpí, el primer que veies era la pues, ahí tenen que anar. Ahí tenen que anar, ahí no mos tenen que escapar. El 31 de març arribeu a Iran, veritat? Sí. I arribem i la primera sorpresa és que és el cap d'any iraní. Sí. I quan vas volant sí que veus unes fileres de llums que dius, ostres, això què és? I, bueno, total, estos, una ciutat en la que es manegen més de 17 milions d'iranís, pues l'operació retorno, per als que tinguin queixes de les operacions d'ací, ahí fan que només pogués entrar en Iran durant 2 dies. Entonces, això feia que fos impossible anar. Total, que vam arribar a les 4 del matí i ese mateix matí ja anaven camí a Polur, a l'alberg que està pues, bé, baix de lo que és la muntanya. No? A la falda de la muntanya. L'1 d'abril comenceu a pujar fins a 5.000 metres, feu la pujada. Crida l'atenció que diu, eren condicions perfectes, hi havia 12 graus baix zero. És que sí, per al que podia ser, això era perfecte. Comenta's un poc com arranca l'ascensió. Sí, bueno, recordar primer que és una muntanya que en hivern és una muntanya molt dura. Reynold Messner, el primer que va fer els 14-8 mils, volia anar en hivern i no va pujar. I la mateixa setmana que nosaltres vam tindre unes condicions per a mi idíl·liques, havien esgut al cim 25 baix 0 i 135 km per hora, que això haurà sigut inviable. Això és que te lleves una manopla i tindre congelacions en segons. En segons. Entonces nosotros, ya te digo, cuando vamos a ver esa previsión, una previsión de pues, eso, 15, 20, va a ser lo que después va a ser menos, pues, y la verdad es que sobre todo el tema del vent,
que és una muntanya molt, molt coneguda per forts vents que té, pues vam tindre una ascensió que va estar molt bé. Va estar molt bé les condicions, mai mos havien pensat, portàvem, mos havien comprat uns plumes i no sé què, vam pujar en una vestimenta molt més... lleugera. Sí, la que gastaríem en Pirineus, una cosa aixina. I el... De totes maneres, cal anar molt ben preparat. Sabíeu molt bé el trajecte ja traçat, definit, així tot, suposa... no sé, recordes el que anaves pensant durant aquesta ascensió, els primers metres o els últims metres, fins a arribar a aquests 5.000? Home, els últims són molt emotius, no? Perquè els últims, a més, com ara en internet pots veure, no? És una, l'entrada en el cim és molt significativa. Arribes a la primera fumarola, que passes molt a prop d'ella, i tens que mirar que el vent en aquest moment, encara que no n'hi ha, pues que no te tira el fum. La segona, que és brutal, i un passillo que te porta a ese cim, que és com un saloncito, que està ahí arreplegat, i entonces pues va ser molt, molt emocionant. Ja quan vaig veure jo les dos fumaroles, dic, ja estem. Vareu fer el temps que teniu previst? En tota la trajectòria? Sí, a lo millor una miqueta més, perquè Rafa tampoc es trobava massa bé, i de quan en quan, pues, tios, espereu un momentet, que no es trobava molt bé. Però bé, un temps van tardar del refugi a 4.250 al cim, van tardar 7 hores i després en baixar una hora i mitja, perquè com n'hi havia neu, mos tiraven per les pales de neu i molt bé, molt bé. Però normalment estudieu el terreny, evidentment. Home, clar, home, sí. Una preparació física, una preparació del terreny, però sobre paper sempre serà diferent ja sobre el terreny. No sé si en esta expedició o en altres uno sempre es pot emportar sorpreses. Sí. El que treballa respecte al que treballa. Clar. Sobre paper o en taula. Sí, home, l'ascensió d'hivern és diferent a la d'estiu, no? En estiu n'hi ha uns camins per les colades làbiques, i diverses colades làbiques estan completament tapades per neu. Sí. I entonces fa que l'ascensió siga diferent, no? De bon matí la neu estava molt dura i entonces vas molt bé perquè vas en escarampons, vas punxant i la part de dalt sí que l'últim cono, com sí que havia fet un parell de setmanes amb molt de vent, doncs mos el van trobar quasi sense neu, no? Que de fet els únics que havien pujat el dia anterior volien baixar esquiant, i clar, ese últim tros pues res, el van trobar sense neu. Sense neu. En algun moment extrem o algun moment de dir buf, així no sé el que passarà, de susto, no, en esta expedició? No, en esta, lo pitjor el refugi. El refugi era un autèntic congelador. Sí. O sigui, el refugi era lo pitjor. En totes les creuetes no té, pues totes. I en el refugi, pues, perquè la gent es puga fer una idea, ahí teníem el guarda del refugi, un afgano. Tenia un puesto on calfava aigua, i entonces tota l'aigua que venia en el refugi, pues la deixava. El moment que tu treies l'aigua i la posaves damunt de la taula de on anaves a sopar o a dinar, pues al cap de 10 minuts es començava ja a congelar-se. O sea, estaríem sobre 15 baix zero dins del refugi. I en el moment que ell llevaves els guants, el dolor era... Ja te dic, ahí sí. És on va passar el pobre Carlos dos dies dins del sac, el pobret. I era el puesto pitjor del món, el refugi era el pitjor. Perquè en aquest cas, la situació en la que es pot veure, l'imprevist és la hipotèrmia? Sí, home, no vas a tindre hipotèrmia, no? Però fa que tot siga molt més pesat, o sigui, quan tens que cuinar, sí. Cuinar en guants, i després molt de cuidado en les botelles d'aigua, perquè en seguida tens que posar-les dins del macuto, en qualsevol puesto que fas a Dayan, de lo que el propi refugi, que havia estat tant de temps a temperatures molt, molt baixetes, sí. Estava fent d'un autèntic congelador. No? Ah, però ja ens referíem només al refugi, sinó sí, durant l'ascensió. És la hipotèrmia que pot tindre les seues complicacions, sí. i complicacions greus pot tindre, pot arribar a... Sí, home, en aquest cas anaven molt ben preparats, o sea, portàvem, tota l'equipació que portàvem era una equipació hasta 20-25 baixeros sense pegues, no? Entonces, això sí que és important, abans de
d'anar, pues tindré aquesta noció, perquè d'estiu és una muntanya que no és que siga una muntanya que no faça fred, però és una muntanya que no té res a veure en les condicions que pots trobar en hivern. No? Entonces, bueno. Así es. Ángel, tu estàs en el Club Alpí fa més de 20 anys, com a membre del Club Alpí Gandia. En el 87 comentaves que el vas iniciar tu en el muntanyisme i t'has molt marcat el moment, no? Sí, sí, no, clar, en el 87 jo tenia 17 anys i en aquest moment que em vas allà, en aquest cas anàvem a pujar un corredor de neu, en aquest moment que traus una corda ja pareix que sigues, hòstia, ja, ara sí. Ara, això va de veres. Ara sí que sou muntanyero, que estigues en una corda, encara que... I sí, ho tinc molt marcat, no? És els inicis, que va ser precisament en Lluís Miguel, que és company meu del col·latge, i vam iniciar-nos, de fet, infinitament més precari que ara, no? Ara en el Club Alpí podem dir que inclús dels curs de formació d'inici per a vies de llars, pues tenim a un dels millors formadors de tota la comunitat i fa que l'inici en aquest esport sigui molt més segur. Nosaltres ens ensenyàvem mirant els del costat. Sí. Era una cosa que dius, per l'amor de Déu. Autodidacta totalment, sí. en aquest cas. Bueno, ta mare de Gandia, tu estàs en Gandia des de fa 25 anys, nascut a Madrid. Tu ja eres guia de muntanya en el Pirineu de Lleida, no? Sí, vaig ser guia quan no n'hi havia cap titulació. Jo vaig estar 3 anys treballant de guia als estius i després em vaig quedar a viure en València de Neu, al Pirineu de Lleida. I res, l'arribada a Gandia va ser una miqueta de casualitat, perquè, bueno, a Gandia vinc jo des de sempre, no? Sí. Però veníem a ensenyar-nos una miqueta de fotografia en Montío, i al final ens vam quedar precisament per el Club Alpí, per la gent que ens vam sentir molt acollits, i després que Gandia és un lloc ideal per a l'escalada deportiva, o sigui, pot ser dels 10 millors d'Espanya segur. Per acabar, tornem a Damawan, comentàvem, el volcà més alt de tota Àsia, el més alt d'Iran, efectivament, està a prop de Teheran, és molt simbòlic, no?, perquè destaca també per la seva formació com a volcà. Per a qui vulgui anar a Iran, que els quede ben clar que allò del visat sí, no és res fàcil i tu ho has experimentat. Sí, no, primer te diuen que és superfàcil, no? Perquè és omplir una fulla de l'ambaixada d'Iran, llavors l'omplis, nosaltres la vam omplir quasi un mes abans i de repente, punt, la tiren enrere. Ens la van tirar tres vegades darrere, fins que vam parlar, vaig cridar per telèfon a l'embajada i un em va dir, no, mira, si no ho fas a través d'una agència, no podràs anar a Iran. Ho vam fer a través d'aquesta agència en tiempo. A 3 dies d'anar-me'n a Iran, la meva germana el va replegar perquè no tenien clar que estiguera, perquè ja ens havien tirat 3 vegades darrere el visat. Ho van replegar ja sense pegues, tal, però per a qui vulgui anar a Iran, pues lo primer que crida a l'ambaixada i que no intente fer el replegar el visat a l'aeroport, perquè això jo crec que és a tots els visos impossible. Mai millor dit. I per últim, i continuant per el tema de tot el papeleo, la gestió a l'hora de desplaçar-se d'un país a un altre, vosaltres ara, per el fet d'haver estat en Iran, esteu durant els pròxims 5 anys sense poder entrar als Estats Units. Si no mentisses, no pots anar. Vull dir, al final el que tens tu quan entres en els Estats Units és una casilla que te diu si has estat en Iran. Eixa casilla, si has estat en Iran, pues, tens que marcar-la. I no pregunten per la raó. No pregunten per el fet d'haver estat ja... Ni en Iran ni en Israel. Israel. O sea, perdona, ni en Estats Units ni en Israel tampoc. I ja et dic, no pots anar. Però bueno, tu no tenies pensat anar als Estats Units i Israel? No, els pròxims sí, no, mesos. No. Però, en principi no. De tota manera, ja els iranis el que fan és no ficar-te el sello perquè saben que genera problemes. Ah, i tu ja després dius sí o no, depèn del que t'interessa. Home, no sé què passaria, no? Si és un document que està signat, no sé si és una mentirijilla o... Ja, o pot tenir problemes. Alguna expedició, ja no damunt de la taula, sinó en el cap? Sí, sí que n'hi ha. El que passa que...
que bueno, per a l'any que ve no, perquè en tirarien fora de casa, però probablement en dos anys anar a Kirguistan a, també buscant el preu, com sempre, pues per a pujar pics ja de més de 7.000 metres, que ja són... Els noms dels pics són molt significatius, pic Lenin, pic comunisme, pic no sé què, clar, es perteneix a la Unió Soviètica, i són pics que també de molt ràpid accés, per als que no tenim, per als autònoms que tenim poquet de temps, pues te ho posen més o menys fàcil, no? Però per lo menos això serà d'ací a dos anys, perquè si no tindrem problemes. Sí, n'hi ha que descansar també un poquet en casa, que la família ho agraeix. Àngel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per aquesta visita i fer-nos partícips d'aquesta aventura que el que s'agrada de la mà del Club Alpí Gandia, anem aprenent aquests valors de la muntanya. I també m'agradaria posar en valor que des del Club Alpí, que sempre ha sigut un club que bueno, dius, ai, cada un al millor va a la seua i tal, en el moment que té més d'expedició, tot el món posa el seu material a l'abast. Che, Àngel, què te fa falta? Lucía, em va deixar uns guants, un sac, l'altre, no sé què. I tot això és important, no? Posar-ho en valor, que un club és molt important per a fer aquestes activitats, fer-ho a través del club, perquè tens vas a tindre un recolzament brutal. Eso companyerisme també, absolut. Total. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. La pròxima expedició tornem a parlar. Molt bé, vinga. Gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit a este magazine. Seguim nosaltres en el test de magazine. Així veuen, estic molt ben acompanyat. Li diuen Vega i està molt ben acompanyada perquè comparteix piso amb la presidenta de l'associació Rincón de la Mascota de Gandia. De fet, ja se'n va cap a ella. No vull saber més res de tu. Me'n vaig a la meva companya de pis. Evidentment, s'acompanyen Amparo Albor, que és presidenta de l'associació Rincón de la Mascota. Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també membre de l'associació Rincón de la Mascota, Débora Bofit. Débora, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia que està amb tu, Vega, des de fa 9 anys, em comentaves. Més o menys 9 anys. Bueno, ella té 9 anys. Ella té 10. Té 10 anys. I va vindre un anyet i poquet, doncs alrededor de 9 anys o per allà estarà. Ara en parlarem de l'aventura, no? De com va arribar a les teues mans, Vega. Rincón de la Mascota. Nosaltres vam començar en la ràdio d'aquest grup mediàtic, en Ràdio Gandia 7, vam començar a contactar amb vosaltres a motiu d'aquesta situació tan desagradable que es dona més vegades de les que hauria de ser o que es dona quan no hauria de donar-se. El que és el maltractament, de vegades es diu el suposat maltractament cap als animals, que són éssers vius. Vosaltres, Amparo, Débora, estareu ja acostumades o de veure aquestes situacions que són injustes i suposo que no acabeu d'entendre, no? No, vull dir, això no s'acostuma a ningú, vull dir, és superinjust el saber que aquestes coses a l'altura que estem encara passen i encara es consentisquen, és superinjust. I lluitant, com lluites tots els dies per a que no es maltracten els animals, per a que... I al final es passen aquestes coses i no es pot permetre de cap manera. El que dèiem, Débora, per ho acabo de dir, uno no s'acostuma a veure això. És una situació que per desgràcia veus moltes vegades en el lloc que estem nosaltres, però a la que és impossible acostumar-se mai. Sí que és veritat que quan veiem aquestes coses dius, jolín, altra vegada. Sí. Però clar, mai t'acostumes a una situació. Però bueno, anem avançant a poc a poc, el dia a dia, la qüestió social sí que és més complicat controlar-ho, però a nivell legislatiu, normatiu, sí que veiem que va avançant-se el fet que hi ha normatives específiques per al respecte dels drets dels animals i en molts ajuntaments, aquestes regidories de benestar animal, que cada vegada són més presents, això són passos xicotets que anem avançant. Que anem avançant, però queda molt de camí. Uf, queda molt de camí, molt de camí, perquè encara hi ha gent que deu normal tindre un gos nugat en casa les 24 hores, veuen normal no traure l'animal, és que hi ha que canviar molt la mentalitat de la gent, que per sort ja va canviant, hi ha moltíssima gent implicada en el tema, però a poc a poc. El Rincón de la Mascota, esteu constituïts com a associació des del 2007, correcte, 2007 en Gandia. Com sorgís el Rincón de la Mascota? Pues, unes voluntàries que pues, ens passem la vida replegant animals, veus
abans sí que és de veure que hi havia molts més animals abandonats pel carrer. Últimament no es veu la barbaritat que se veia abans. Sí, llavors va sorgir la necessitat de crear un grupet i anàvem, pues, arreplegàvem un gos d'ací, un gat d'allà, i anàvem buscant-los casa i finalment, pues, vam decidir constituir legalment una associació. Com a tal, per a poder accedir també a algun tipus d'ajuda, que ara en parlarem. Sí, per estar legalment. Esteu des del principi, les dos? En la... Sí que és veritat que Amparo, ella va ser la que va fundar el la Rincón. La capitana del barco. Sí, la veritat que és l'alma del Rincón. Amparo, Rincón és Amparo. Sí. Jo vaig aplicar un poc més tard per una adopció que vaig fer fora del Rincón i a raïs d'ell, pues, em vaig posar en contacte amb Amparo i tal, ja fa molts anys, la veritat. I molt bé, treballant sempre en equip, intentant, pues, que ningú animal estiga sense casa, clar, intentant ajudar el màxim possible en tot el que podem. Tot el que està en les nostres mans, òbviament, ho fem en la medida de lo possible. I... Molt de suor. Sí, molta faena. Vosaltres treballeu en centres d'acollida. En cases d'acollida, que quede ben clar. Cases d'acollida, és a dir, que vosaltres porteu els animals, busqueu una casa en una família. On puga estar en una família temporal fins que ixen per a ser adoptats. Vull dir, la casa d'acollida és la que s'encarrega de tindre el gos o el gat, donar-li les cures bàsiques si ha estat operat, o l'alimentació, l'educació, que és molt important, i després fins que ixen l'adoptant. Això és la casa d'acollida. Clar, això garantís unes condicions idònies per a l'animal. O bé per a criar a un animal, perquè estem parlant d'un cadellet que acabem de replegar, que no té ningú tipus de contacte, o bé per a recuperar un animal que ho necessita, per a temporalment una intervenció. Vull dir, una casa d'acollida és, a part d'una casa, és una educació, intentem que se'n vagin de les nostres cases, perquè les cases d'acollida que tenim actualment són les nostres cases de les voluntàries i entre nosaltres... Les pròpies socis de la... Pues intentem que l'animal se'n vagi el més recuperat possible, en unes pautes bàsiques, sociabilitzat, òbviament, en altres animals, perquè en casa, pues, conviuen amb els animals. Així és. Vaig a dir ara, anem a repetir-ho al final del programa també, de la xerraeta, pues poden trobar, per si alguna persona vol posar-se en contacte amb vosaltres i formar part d'esta família del Rincón de la Mascota, i escolta, que jo en ma casa, si vos arriba algun gos, algun gat, jo estic disponible a tindre-lo en un temps d'acollida. En Instagram i en Facebook vos podeu trobar com a El Rincón de la Mascota. També hi ha un número de telèfon, 682 70 97 10. 682 70 97 10. 15 anys des d'aquesta constitució com a associació el 2007. Suposo que a les vostres mans hauran arribat gossos, gosses, gats, gates, en totes les situacions i en tots els estats. Sí. Ui, te podrien contar mil batalletes. Des de trobar un gatet al que era un bebè en un meset i li havien tallat les orelles al ras. Des de cridar-nos el veterinari que col·labora amb nosaltres, que és el veterinari Pallarès, i dir-nos, mira, que tenim així una gosseta de 8 mesos, una podenca, que l'amo l'ha portat perquè li havien trencat la pata i com està per operar, mos ha dit que se l'emportava i li pegava un tir. És que te podien contar mil batalles. Hem col·laborat en la policia rescatant cadells de situacions molt complicades. Nosaltres mateixos a voltes en el carrer, gent que te coneix, mira, de veure's què passa sota, claro. I quan fa molts anys va passar un zulo que n'hi havia en la font d'en Carròs, que van trobar allí 60 i pico, pues la persona que va donar l'avís ens va cridar a nosaltres per avisar-nos de que havia anat a comprar un gos i que les condicions en les que havia vist aquests animals eren inhumanes, i era un caçador. Vull dir, imagina't com veuria la situació. Ja vam contactar en la Guàrdia Civil, en la policia de la Font, que ens van ajudar en tot moment, i ells van contactar en Galgos 112, perquè clar, eren 60 i pico animals. Va ser un rescat, bueno, això va ser lo pitjor, i això crec que jo crec que això és el pitjor. Jo vaig estar una setmana que me gitava per les nits i veia les cares d'aixes animals. Que ha cooperat i de malsons. Clar, en agost, a 40 graus de tota la calor que feia, una oralita allí, en un espai com este, 60 i pico animals, vull dir...
És inhumà. Condicions lamentables. Sí. Estem parlant de cases d'acollida, sí. Vivendes d'acollida. El temps d'acollida depèn, no? Un poc, suposa que molts criteris de l'estat físic de l'animal, de la disponibilitat de les persones. N'hi ha algun mínim, un màxim, o no hi ha obligació de ningú tipus per part de la persona que acull? O A veure, no hi ha obligació en quant a temps, perquè, com hem parlat abans, hi ha animals que necessiten 15 dies i hi ha animals que necessiten un par més mesos per a que els isca un adoptant, vull dir. Sí que és de veres que intentem no estar canviant els animals, clar, perquè ells s'acostumen a una persona, als horaris, entonces intentem no variar molt aquestes cases, però vull dir, al final fas el que n'hi ha a jugar. Així no és, sí. T'apanyes en el que n'hi ha sí. I no, vas jugant, sí. en això. És important, comenteu-nos, en el teu cas, a part Vega, que per cert ja està relaxada totalment. Sí, ja bueno, que es porta molt bé, està aquesteta, està molt ben educada, sí, okay. Vega. Està a casa. No, la veritat que Vega és una gossa, de fet ella va entrar en ma casa d'acollida i es va quedar perquè vaig dir, és que no puc buscar-li una altra casa perquè és una gossa 10. Com es va creuar en el teu camí, Vega? Doncs pues van contactar amb nosaltres per una foto que havien vist. Elles estaven, ella i una altra, en la perrera de Badajoz. I ens van contactar per a dir-nos que les sacrificaven. I clar, vam escriure per dir que si no hi havia ningú que les volguera adoptar, que les portàvem a Silles i les intentàvem buscar-les adopció. Ah. I vam tornar a contactar, com va arribar el moment de la fecha de sacrifici i no havia preguntat ningú per elles, pues, així que se'n van vindre. I clar, a partir d'ahir pues, vam donar en adopció ella, que se va quedar en ma casa, i ne van vindre almenys pues, 7 o 8 més, tots juntos. Clar, és que és important el que esteu treballant, Débora, esteu treballant de cases d'acollida. Clar, els centres, els protectores, societats protectores, crec que no totes. Està el tema del sacrifici, però poder atendre. És una situació, és un final de camí molt dur. Vosaltres no accepteu aquesta paraula de sacrifici. No. És important. No. És una paraula molt dura, la veritat que per desgràcia continua fent-se, vull dir, en algunes perreres, sí, no tan protectores. Des del Rincón sempre hem intentat evitar aquest final a tots els animals que hem recollit, que hem anat mirant paro, és que en la perrera tal i n'hi ha un gos que se li acaba el temps, o moltes vegades així en Gandia han hagut animals que a lo millor per gestions o per el que siga han acabat en una perrera. És un cas d'un gos que vam rescatar des del Rincón, li vam lliurar, la veritat que acabarà allí, i clar, intentem sempre que aquest final no aplegue, tot el que està en el nostre, en aquest cas era un pitbull gran, vull dir, un gos preciós, que des de, pues, del Rincón ens van posar en contacte amb l'Ajuntament, ells ens van tirar un cable perquè la cosa poguera eixir bé, i finalment se'n va vindre amb mi a casa, ha eixit adoptat, està feliç en una família que l'adora, i la veritat que superbé. Les cases d'acollida són això. Clar, en aquest cas, com li diuen? En ta casa n'hi ha gos, gossa? En ma casa n'hi ha de tot, ara mateixa, tot gossetes, n'hi ha 5. 5 gossetes. Més dos que tinc, jo tinc cavalls i tinc allí dos també, una d'elles rescatada també, d'un puesto prou, o sea, desagradable. Sou família numerosa. Clar. Sí, sempre. Clar, podem dir que en aquest cas, com és el cas de Vega, el deu la vida a tu, Amparo. Sí. Vega, no? És així. Ella, me la va donar ella a mi, És mutuo, no? Sí, és algo, sí. És sí. Algo de veres que Vega és superespecial. Mm. És una gossa molt especial. Mm. Molt especial. Mm. Pues, repetim, les persones que vulguin participar, no?, en el vostre projecte, en ese el Rincón de la mascota de Gandia, poden buscar en les xarxes socials, en Instagram i en Facebook, el Rincón de la mascota. El número de telèfon crec que ha anat apareixent durant el programa en pantalla, però repetís, 682 70 97 10. Són les formes de contacte amb el Rincón de la mascota. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Jo voldria dir una cosa, Dani. Voldria dir que
que la gent que si està plantejant-se ajudar als animals, que no s'ho pense, que és supergratificant, vull dir, quan tu li dones l'oportunitat a un animal com per exemple Vega o a qualsevol animal del carrer i veus lo agraïts que són, que te ho donen tot, que gràcies a tu han trobat una casa i estan vivint superfeliços, és supergratificant. La gent és que... Jo entenc que molta gent no vol perquè diu és que jo me'ls quedaria tots o és que tots els que passen me'ls quede, però quan t'acostumes a que és de pas, és molt gratificant. Sí. Així és. Mm. Bueno, veiem així que Vega és tot carinyo el que rep, a que sí, guapa? A que sí? Ella vol saludar. Bueno, pues moltíssimes gràcies. A que vosaltres. Teníem pendent esta xerraeta per motius més òptims, no? No parar d'aquestes situacions de maltractaments, suposo els maltractaments que es donen, però bueno, ahí esteu vosaltres també per a continuar denunciant, encara que moltes vegades es dubte denunciar i per a què vaig a denunciar si no passa després. Però s'ha de fer, sempre s'ha de fer. És un camí dur i és difícil de vegades perquè se te lleven les ganes de denunciar, però s'ha de fer. Vull dir, les coses s'han de fer, tenen uns tràmits i és el que n'hi ha. Perfecte. Amparo, Débora, Vega, gràcies. Moltíssimes gràcies per la visita. Molt bé, a vosaltres. I seguim parlant de vosaltres al Rincón de la Mascota, gràcies. Continuarem donant guerra. Així és, gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Recorden, el Rincón de la Mascota, poden buscar aquesta associació en Instagram, en Facebook, en ese nom, i participar i donar vida, no, als animals, al gos, al gat... i van a salvar-nos la vida, i ells també, com ha dit Amparo, es la donen. És una qüestió mútua. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.